Somriures i més somriures a l'Ajuntament de Badalona. La plantilla del Joventut ha estat rebuda institucionalment a la Casa de la Vila per l'alcalde de la ciutat, Xavier García Albiol, i la resta de regidors. Les jugadores han rebut un reconeixement del món de la ciutat a mans de l'alcalde i després han sortit al balcó a celebrar-ho amb l'afició verdinegra que estava expectant. A mi tot això m'ha vingut quan no m'ho esperava. Ho estic disfrutant com la que més, ho estic gaudint tot el que passa, ho intento disfrutar. Jo sóc molt de la penya, tenir el Guillem aquí, tenir la meva família, els meus nebots, tot aquí, pues, per mi és molt especial. I les pedí, por favor, el domingo, que o sea, sabía que iban a salir con muchas ganas, pero que por favor que lo hicieran por mí, que yo iba a ser una jugadora más, que iba a estar todo el partido ahí, y bueno, creo que lo demostré, y les quiero dar las gracias por el comportamiento que tuvieron, y bueno, creo que tenemos que estar muy agradecidos al trabajo que hemos hecho. El escut pesa, però pesa perquè hi ha uns valors darrere, i el que tu vols és donar una bona imatge, és fer un bàsquet que sigui agraït de veure. La jornada s'ha tancat amb una comunió entre equip i afició, en la qual han destacat les fotos, les signatures i, sobretot, la quantitat de felicitacions que han rebut les jugadores per part dels aficionats.